D'aquí breus instants, les autoritats ompliran aquest estand de l'Ajuntament per inaugurar la Fira de Sant Isidre, amb la mostra gastronòmica i la Fira de Turisme Rural. Des de Televisió de Cardedeu volem donar-vos la benvinguda a aquest especial sobre la Fira. Benvinguts! La 27a Fira de Sant Isidre de Cardedeu ha arrencat amb moltes novetats. Com sempre, les autoritats han donat el tret de sortida des de l'estand de l'Ajuntament amb les corresponents parlaments. Per buscar bona fira. Fer una pregunta, ja que estic a Cardedeu a la inauguració de la fira, doncs per demanar a tota la gent, no, que el principal enemic que hi ha en aquesta contenda electoral és l'abstenció. I el més important de tot és anar a votar, amb tot el respecte a les forces polítiques. Però és evident que jo, com a Dolors Montserrat i com a persona doncs, del Partit Popular, és demanar a votar. Desitgeu-vos una bona fira. Acabats els parlaments, les autoritats, els polítics locals i el Junta Nacional han fet una visita a la fira i han xerrat amb alguns dels viatges. Millor arriba de l'any passat, oi? El president del Consell Comarcal. Hola, què tal? Com a novetat, enguany hi ha la Fira de Turisme Rural, també una nova distribució de les àrees i dels estands. Així doncs, la mostra gastronòmica està traslladada al solar que ocupava la piscina. Us queden ganes de repetir? I tant, el Ramon... Sí, ja us vindran a veure. Els que més han matinat aquest primer dia de Fira de Sant Isidre han estat els animals i els seus grangers. Des de les 8 del matí fins al migdia, el bestiar ha pres posicions. Durant els 4 dies de fira seran el centre d'atenció, ja que el passeig Mestre Alexandri ofereix una mostra de bestiar boví, equí, cabrum, de toros i de ponis. Al voltant d'una quinzena de granges i hípiques de Cardedeu i Rodalies han transportat avui les seves bèsties, com per exemple Can Tramuntet de Sant Antoni de Vilamajor. Perquè els animals estiguin en perfectes condicions, hi ha alguns que han de pencar des de primera hora del dia. Per no haver-hi estar amb la gent treballant i tot, començo a les 6 del matí, de 6 fins allà a quarts de 9 a les 9, que hem acabat de donar tot el menjar i tot, i després a la tarda, a les 8, tornem a donar pinso, i després a les 10, quan s'ha tancat, donem-ho fals perquè no faci pols i la gent, perquè hi ha molta gent que té al·lèrgia i millor que parem. Durant els dies de fira es podrà visitar aquesta gran granja Veu de Carrer i diumenge es farà el repartiment de premis als guanyadors dels concursos Boví i Equí. El pati d'en Isidro d'enguany va ser inaugurat aquest divendres amb un cercavila protagonitzat per la colla gegantera i les seves figures. En Ramon Berenguer IV i na Peronella d'Aragó. Els diables amb la seva bèstia de foc, el Berro, i un dels seus fills, nascuts la festa major passada i anomenats els Garrinets. Un altre integrant en l'itinerari va ser la colla de trabucaires de Cardedeu, amb els trabucs ben carregats de pólvora. El recorregut va començar a la plaça de l'Església, on els més petits van poder interactuar amb gegants i capgrossos. Van pujar per la carretera de Cànoves fins a arribar al Casino Popular, on els esperava un sopar obert a tothom.